desmuntant tòpics sobre l'aprenentatge d'una llengua. Hi ha llengües que són massa difícils, impossibles d'aprendre. No hi ha llengües fàcils o difícils. Tot depèn de quina sigui la teva llengua pròpia. Per exemple, l'italià serà més fàcil per un catalanoparlant que per un danès. Tots dos l'acabaran aprenent, encara que un li sigui més fàcil que l'altre. No hi ha cap idioma impossible. És que no vull estudiar una llengua que em costi molt, perquè difícilment l'arribaré a dominar mai. L'objectiu de començar a estudiar una llengua no ha de ser, necessàriament, arribar a dominar-la. Un idioma ja ens està portant coses i obrint portes des de les primeres paraules que aprenem. Tenir 4 nocions bàsiques ens ajudarà, per exemple, a viatjar. Qualsevol nivell que assolim serà enriquidor, perquè ens permetrà comprendre altres cultures, ens obrirà la ment i ens despertarà la curiositat. Així doncs, et deixaràs influir pels tòpics? Què esperes per començar a aprendre una llengua? A la descripció que hi ha sota d'aquest vídeo hi trobaràs recursos per fer-ho de manera gratuïta. Els hem elaborat des de la Universitat de Barcelona.